El Servei de Bombers Forestals de la Generalitat ha intensificat les tasques de vigilància preventiva contra incendis forestals en els paratges naturals de la Comunitat Valenciana les 24 hores del dia durant els dies de Setmana Santa i fins dilluns que ve, 12 d'abril. Aquestes tasques de vigilància formen part del dispositiu especial que ha posat en marxa l'Agència Valenciana de Seguretat i Resposta a les Emergències per a lluitar contra els incendis forestals en la Comunitat Valenciana. El dispositiu coordinat per emergències està compost per més de 80 mitjans d'extensió terrestres, 16 mitjans aèris i més de 700 persones a la sala d'atenció de trucades d'emergència 112. Les unitats de bombers forestals de la Societat Valenciana de Gestió Integral dels Serveis d'Emergència han intensificat les accions de conscienciació, divulgació i difusió de les mesures preventives en les àrees recreatives més visitades per a evitar incendis forestals i han reforçat les rutes de vigilància independentment del nivell de preemergència per risc d'incendis forestals. Durant aquests dies s'adopten mesures de prevenció d'incendis forestals com si fos el nivell 3 de preemergència, risc extrem d'incendis forestals. Això implica la prohibició de crema en els terrenys forestals, contigus o en proximitat menor de 500 metres d'activitats com la crema de marges de cultius o restes agrícoles i forestals, crema de canyar o matos lligats a aprofitament ramader, cinegètic o un altre tipus i operacions de destil·lació de plantes aromàtiques. El nostre principal objetivo durante todo el año es la extinción de incendios forestales y la conservación del medio natural. Pero en esta Pascua Verde nos centramos y nos dedicamos prácticamente a la prevención. Vamos a zonas de máxima afluencia de personas y de vehículos y observamos que se cumpla la normativa vigente, ya que estamos en una alerta máxima de peligro de incendio forestal. Les cremes aprovades en plats locals, així com totes les cremes ja concedides pel mateix període, quedaran suspeses. Y está totalmente prohibido hacer cualquier tipo de fuegos, barbacoas. Eso es un poco nuestra tarea, pues revisar, vigilar, y en caso de que encontremos alguna hoguera o algo, pues automáticamente la tenemos que apagar y dejar la zona con seguridad. Sí, los bomberos de la Generalitat y bomberas de la Generalitat Valenciana en Pascua Verde estamos al 100% dedicados estrictamente a las medidas de prevención. Per via terrestre, els bombers forestals reforcen les rutes de vigilància les 24 hores al dia i per via aèria s'inclouen vols diaris amb els avions preparats per a intervindre en qualsevol incendi. Les aeronaus recorren la Comunitat Valenciana en períodes d'una hora no simultanis i amb parades planificades.